fàcil. Això que sí. Sento i et sento. I ara vosaltres. 1, 2, 3, i... Sento i et sento. No sento res més fort, eh? Sento i et sento. I ara vosaltres, com diu? Sento i et sento. Quan ens topaves de pressa, no sé cap on mirar, potser exagera cada cop que hi ets sempre tan a prop meu. Gairebé puc tocar-te, agafar-te i donar-t'ho tot, però avui serà més complicat, perquè te'n vas, no som com penses, no som com penses. Deixa que l'estic més animant, et descontroli quan ens topaves de pressa.